Amigues i amics, el Regne Unit ja ha comunicat formalment la seva voluntat de sortir de la Unió Europea. 9 mesos després del referèndum que va donar la victòria al Brexit, la primera ministra britànica, Theresa May, ha invocat l'article 50 del Tractat de Lisboa per tal d'iniciar el procés de negociacions per establir els termes d'aquesta sortida. Si el calendari es compleix, el Regne Unit estarà fora de la Unió abans de les pròximes eleccions europees al final de la primavera del 2019. Ara bé, aquest període transitori, a què ens força la sortida dels britànics, no ha de suposar una paràlisi del procés de construcció europea. Per això cal treballar perquè sigui una sortida endreçada i beneficiosa per a ambdues parts, però sobretot i en tot cas, que no sigui perjudicial pels interessos dels europeus. Hem d'establir quina nova relació volem amb els britànics de la mateixa manera que ho fem amb la resta de països del món. I hem de voler que aquesta relació sigui bona, és clar que sí. La marxa dels britànics no és causa de res, sinó més aviat conseqüència dels errors comesos a tots els nivells. Per això ara els europeistes tenim l'oportunitat de convertir el Brexit en el renaixement d'Europa. Acabem de celebrar els 60 anys de la signatura dels Tractats de Roma i és hora de refermar les bases d'aquest projecte, els seus valors fundacionals i de decidir quina Europa volem ara ja sense el Regne Unit. Per això necessitem donar-li una nova empenta al projecte europeu, una injecció d'il·lusió i de concreció, i ens cal ser autocrítics, i tant, i ens cal fugir de l'elitisme, de l'autocomplaença i el pessimisme, i tant. Per això podem fer avançar el projecte mirant tot allò de bo que ens ha proporcionat la Unió Europea, tot allò que tenim a Europa i no tenen altres ciutadans de la resta del món. Estat del benestar, solidaritat basada en creixements econòmics sostinguts i controlats, democràcia, estat de dret, llibertats. Hem de poder convertir aquesta Unió, que té aquests valors i una història irrenunciable, en un projecte útil que torni a il·lusionar la societat europea, que assumeixi els reptes que tenim avui i que faci néixer d'una vegada per totes la identitat de ser europeu. La història ens dona una nova oportunitat perquè la Unió Europea torni a ser líder al món. Un món que volem construir plegats perquè sigui més social, democràtic, lliure, just i sostenible. I estic convençut que quan tanquem les negociacions de sortida amb el Regne Unit, aquest es convertirà en un bon aliat de la Unió Europea per la consecució d'aquests objectius globals que sempre hem compartit. Moltes gràcies i fins aviat.